Jo el primer contacte, la primera vegada que vaig començar a pensar i a reflexionar i a fer-me preguntes, molt, perquè sempre he estat una persona molt inquisitiva, respecte a temes de pau, va ser quan se m'aproximava l'edat d'haver de fer el servei militar i aleshores això d'aprendre a matar creava uns dilemes morals que no havia gens clar. Era també un moment de canvi pel que fa a creences religioses, no? Vaig passar a ser agnòstic i després ateu de manera clara, però en aquell moment vaig tenir unes preguntes, no? I va passar una cosa extraordinària, que és que un dia anant pel carrer em vaig fer un paper, el recullo, mentre jo tenia en el meu cap aquestes cabòries, i era un paper que explicava que havia sortit el primer objector de consciència a Espanya, que es deia Pepe Begunza, i que s'havia negat a fer el servei militar per motius ètics, no religiosos, com els testimonis de Jehovà. I posava una adreça, del carrer Provença. I dic, ostres, jo estic pensant una cosa com la que està dient aquest noi. I l'endemà em vaig presentar a aquell lloc del carrer Provença, que era de Pax Christi, que era la tapadera de lo que era el germen dels primers grups de suport, de recolzament a l'objecció de consciència, es deia Equip OC, Equip Objecció de Consciència. Allà vaig conèixer una sèrie de persones que eren una mica les que després han estat les protagonistes de la crescuda de l'objecció de consciència a Catalunya i a Espanya, perquè el germen va ser el Pepe Begunza, i, com sabeu, ell va fer tota una llarga preparació, no només personal, sinó col·lectiva, va socialitzar el que volia fer, tant a Espanya com a l'estranger, va buscar suports, és a dir, ho va fer amb estratègia, i aleshores em vaig ja implicar directament amb aquest equip d'objecció de consciència per donar suport al primer objector, després va sortir el segon, el tercer, el quart, poquets, els dels primers anys eren molt pocs. Després va venir l'experiència de Can Serra, els primers objectors al cap de 3 anys o 4 que van fer un servei civil obert, és a dir, no era clandestí, sinó que era públic. Amb la porta, hi ha un detall, que és que a la porta de casa seva, allà a Can Serra, que vivien amb la comunitat, no hi havia clau, és a dir, tu podies entrar per la nit i la policia també. Aleshores, els meus començaments van ser buscant respostes a les meves preguntes sobre el tema del servei militar. Això va fer que jo em vaig casar aviat, vaig tenir un fill aviat, i se'm va presentar un dilema que no tenia previst inicialment. I és de, bueno, ara tens una criatura i si et fas objector de consciència aniràs a la presó. I què pesa més, la paternitat o l'objecció de consciència de militar? I claríssimament m'havia de decantar per fer de pare i fer-ho el millor possible. I aleshores vaig seguir el que després, al cap de molt poc, el Gonzalo Arias va fer una proposta molt interessant l'any 73, que és quan vaig fer la mili, quan tenia 21 anys ja, i ell va dir, no, hem de crear també una figura dels objectors uniformats, és a dir, gent que faci l'objecció per dintre, la guerra per dintre. I aleshores, a partir d'aquí, es van crear els comitès de soldats, que m'hi vaig implicar molt. Vaig anar a una reunió, això em podria haver costat un disgust, perquè mentre estava fent el servei militar vaig anar a una reunió a l'estranger de comitès de soldats d'Europa, clandestins, evidentment, tot això. I allà vaig conèixer el Tortell Poltrona, que vam fer la mili junts, i vam conspirar notablement fent el servei militar a Sant Boi, que és on van els bojos com nosaltres. Això que explicava ara és entre l'any 70, quan jo em començo a ficar amb el grup d'objectors de consciència. L'any 73 és quan l'objecció de consciència dona un salt molt important, perquè després d'estudiar la legislació que hi ha a Europa de l'objecció de consciència en els països que la tenien, fem un salt que és crear una redactar una proposta, una proposició no de llei, em sembla que era,
de substitució del servei militar per un servei civil on poguessin anar als objectors de consciència. No? Això va ser discutit amb les Corts i finalment va ser aprovat posteriorment. Cap a aquella època, i estem cap al 74, havíem viatjat molt tota aquesta gent que ens bellugàvem, els que primer venien de la no violència, després els objectors de consciència, i després gent com jo que veníem de la fusió de, perquè a mi va coincidir el mateix moment, és a dir, jo vaig fer aquesta descoberta de l'objecció de consciència més o menys els mateixos mesos que vaig descobrir el que era el tercer món, el subdesenvolupament, l'imperialisme, tot això. Llavors, molta gent que estàvem en grups de tercer món, diguem-ne, ens va interessar l'objecció i a l'inrevés. I llavors hi ha una llista de persones que estàvem fent les dues coses a la vegada i això jo crec que va ser una experiència molt interessant. Però que dona un toc que explica el sorgiment del Casal de la Pau. I és, aquella època, els primers 5 anys dels anys 70, teníem els ulls molt oberts, les orelles molt obertes, teníem també olfacte i estàvem molt atents a experiències externes i els viatjàvem molt. És a dir, jo, per exemple, vaig anar a fer una estada de quasi un mes a Brussel·les, a la Maison de la Paix, que em va semblar una experiència brutal, no? O sigui, una casa gran de 3 pisos, en què a la primera planta hi havia el Servei Civil Internacional, una altra l'Internacional de Resistents a la Guerra, Fellowship of Reconciliation, i altres moviments, no? Tot una casa de 3 pisos de moviments socials vinculats amb la Pau, no? Llavors allà vaig veure que aquí havien de fer una cosa semblant. I les persones que havien tingut la possibilitat de viatjar, de moure'ns una mica, perquè alguns els vam enviar als Estats Units. I tot això es va poder fer, perdona, un incís, perquè la Joan Baez, a l'any 70, va fer un concert a Toulouse i dels diners que es va recaptar, que es van quedar a França, les gestionava una persona extraordinària, la Marila Franch, una persona paralítica, impossibilitada, que no pesava ni 20 quilos, que sempre la portava en braços, extraordinàriament carinyosa, una persona fantàstica. I amb aquests diners doncs, vam poder comprar els primers llibres, fer els primers viatges i vam aprendre moltes coses a nivell del que feien altres països del món. I d'aquí va sortir la idea de fer el Casal de la Pau. El Casal de la Pau va ser una experiència que no va durar molts anys, però va ser extraordinàriament rica, perquè ens vam ajuntar diferents sensibilitats. És a dir, hi havia sectors de la no violència molt puristes, altres que eren molt radicals políticament, hi havia el primer germen del moviment antinuclear a Catalunya, va néixer allà, hi havia el grup de Dones per la Pau, que van crear després un grup de Sexisme i Pau, que va permetre una autocrítica, cosa molt interessant, crec jo, en aquells moments, estic parlant de la meitat dels 70, d'una autocrítica sobre el sexisme a l'interior del Moviment per la Pau. Tot això ens ho qüestionàvem ja, eh? I bueno, després van venir el primer nucli d'insumisos, també va néixer allà. En fi, hi havia diverses sensibilitats, diversos grups, i bueno, tu podies anar d'una habitació a l'altra i veure què estaven parlant i t'anaves encomanant. És a dir, va ser una experiència de socialització molt, molt interessant. El record que tinc de l'equip OC és una cosa molt especial a la meva vida, perquè va ser el començament que jo prenia consciència de moltes coses, no? Jo tenia doncs, 18 anys i és una edat en què estàs molt obert. A més, jo venia d'una família tremendament conservadora, que aquests temes els escandalitzava, i havia d'anar descobrint doncs, amb una mica de tacte, però m'hi vaig ficar de ple. Jo ja en aquell moment, una cosa que vaig tenir clar, als 18 anys, és de que no podíem anar amb arguments simplistes o simplement compassius, o per pena, o amb idees molt vagues i abstractes. Això ja vaig veure que no podia ser. És a dir, que si volíem aconseguir transformacions socials, fer canvis, etc.,
Havíem de patxugar, estudiar molt, fer recerca, tenir un argumentari molt sòlid, perquè les persones que defensaven les idees contràries eren molt dures. I aleshores jo personalment vaig ser molt taxatiu en que havien de compaginar les dues coses, l'estudi i l'activisme, perquè l'activisme sense arguments no serveix per res. I el treball acadèmic, si no acompanyat d'activisme, tampoc serveix per res. Per tant, les dues coses han de funcionar en paral·lel. Aleshores, jo ja molt aviat ja vaig començar a comprar llibres, vaig dedicar sempre, durant molts anys, el 10% del meu salari per comprar documentació, i això va permetre l'any 74, em sembla que era, crear, jo tenia 21 anys, vull dir que era molt jovenet, el Centre d'Anàlisi de Conflictes, el CAC. El que vaig fer és, com que no teníem gaires diners, doncs vaig escriure, amb l'ajuda de dues persones més, a més de 500 grups pacifistes que hi havia en el món, perquè hi ha una agenda que es publica a Housemans, que és una petita llibreria pacifista que hi ha a Londres, que jo visitava freqüentment, i aleshores amb aquesta agenda tenia les adreces a tot arreu. Vaig escriure aquests 500 grups i vaig dir: som un grup petit de gent de Catalunya, no tenim diners, però sí que volem estar informats del que feu, etc. Ens podeu enviar les vostres publicacions, les vostres revistes, si és algun llibre encara millor, etc. I la resposta va ser extraordinària. És a dir, quan tu dius la veritat, la gent és molt generosa, no? I vaig començar a acumular quantitat de revistes que em sembla que eren, si no recordo malament, unes 160 i pico, revistes diferents, no? Per tant, el Centre de Documentació va anar creixent, vaig trobar persones meravelloses, sobretot als Estats Units, que ens enviaven llibres que es publicaven allà, i aleshores aquest Centre de Documentació va anar creixent i es va convertir en una immensa biblioteca que després, amb els anys, perquè això ha durat 30-40 anys, la van consultar no només el destinatari inicial, que era el propi moviment per la pau, sinó després militars que estaven a la Unió Militar Democràtica, a la clandestinitat, després gent del món acadèmic que venia a fer les tesis doctorals a casa meva, alguns a les 6 del matí, i aleshores, bé, per allà ha passat tothom, vull dir que jo estava encantadíssim. El que passa que era una època que era allò un desert a nivell institucional, no podies trobar empara ni diners enlloc, ho feies tot bastant com podies, i al primer temps d'amagat, perquè, clar, estic parlant que això vam començar l'any 74, en ple franquisme, i alguns temes no eren benvinguts o ben vistos, no? Però jo sempre, diem, he mantingut aquesta dualitat de, per això soc Géminis, de mantenir la militància, l'activisme, campanyes, etc., i la recerca, que és el que m'ha donat més projecció, però hi ha un altre aspecte que no he abandonat mai de la vida i crec que han d'anar sempre de la mà. Dins de tot el món d'aquest primer nucli de suport, l'objecció de consciència, per nosaltres la figura del PP era el referent, perquè era una persona que estava empresonada, era una persona que havia estat valenta, havia donat el primer pas, i era qüestió de no només donar-li suport a ell, perquè ell ja era realment una persona molt forta i ho tenia molt clar, sinó que havíem de fer, doncs, socialització de la idea i que cada vegada hi haguéssim més gent disposada a no fer el servei militar obligatori, no? Aleshores, aquella etapa va haver-hi un tomb molt inesperat, és a dir, ningú ens vam esperar, que va ser el dia que el PP Vigunza va sortir de la presó. I llavors va venir i va continuar col·laborant amb nosaltres durant uns anys, no molts, fins que ell va decidir que havia de sortir de primera fila perquè tenia un protagonisme molt gran. A més, era i és una persona extraordinària, d'un cor immens, i aleshores, el dia que ens va dir que ens deixava,
Ens vam quedar com els nens petits quan la seva mare els diu que els abandona, no? Jo vaig tenir personalment aquesta sensació, no? Una persona que estava sempre al capdavant, però que ens havíem d'espavilar, no? I aleshores ho vam fer, i ens en vam sortir. Però l'equip OC va ser molt important, i a més jo crec que hi ha un altre mèrit, i és que tots plegats ens vam donar compte de que a mesura que anava evolucionant l'objecció de consciència, cada vegada es anava polititzant més, és a dir, l'argumentari de l'objecció de consciència, que va començar molt amb l'ètica, després va anar agafant tot el tema de lo que era la militarització, el comerç d'armes. Aquella època hi havia també doncs, la proliferació nuclear, Europa està plena d'armes nuclears, i vam anar agafant temàtiques cada vegada més grans, i això va fer que els objectors de consciència, cada vegada més polititzats, ja va arribar un moment que ja no es conformaven en fer el servei civil voluntari, sinó que s'havia de fer un pas més, i aquí va néixer la insubmissió, mica en mica. Això ens ho van explicar molt bé companys d'altres països europeus que ja havien fet aquest pas, i d'una manera molt coordinada, molt veient la seva experiència, i també començant a poc van sortir els primers insubmisos, i així, mica en mica, doncs, ja la cosa va revertir, l'equip OC va deixar de tenir raó d'existència, perquè ja no es tractava de fer l'objecció de consciència inicial o clàssica, sinó de la insubmissió pura i dura i total, no? I això va ser el que va portar després, doncs, a quedar amb molts menys anys del que ens podríem pensar, la immensa majoria del jovent d'Espanya, no només de Catalunya, digués, no anem a fer el servei militar. I llavors l'exèrcit va tenir un problema molt gran. I aquí tinc una anècdota, i és de que en aquest període, jo seguint amb la meva cabòria d'investigant, als anys 80 vaig pensar com podria ser, com hauria de ser, pel meu gust, unes forces armades canviades a l'any 2001. Pensant en la pel·li de 2001, una Odissea de l'Espai. Vaig dir, com podria ser Defensa 2001? Va ser el títol d'un llibre que vaig fer. I els vaig dir, ha de ser no ofensiu, no provocatiu, en comptes de tenir 450.000 soldats, com hi havia en aquell moment, vaig fer càlculs que es podia quedar amb 84.000, i vaig fer unes petites forces armades absolutament diferents i deslligades del poder polític, evidentment. I la gràcia és que l'any 2001 l'exèrcit espanyol tenia 86.000 efectius. És a dir, que ho vaig encertar. I no existia el servei militar obligatori. Amb el tipus d'armes que s'havien de tenir i les que no, amb això no vaig tenir encert. Però, de totes maneres, per exemple, un dels temes que jo m'hi vaig ficar era el de la reconversió de la indústria militar. Una de les coses que veia problemàtiques és que veiem que els sindicats eren els primers defensors de la indústria militar per defensar els llocs de treball. Bé, això passa en molts sectors que s'haurien de desmantellar, però que hi ha aquesta resistència. I llavors havíem de batallar amb això. Llavors, en comptes de posar-nos ferrucos, em deia, pues no, ho sento molt, però heu de plegar i aneu a l'atur. No, busquem, com s'havia fet en altres països, experiències d'empreses que fabricaven material militar i que, a través d'un procés de reconversió de la tecnologia, de coneixements, etc., passen a produir coses d'ús civil i d'interès social. Sempre hi afegíem això, civil i d'interès social. I els teníem molts exemples. Jo me'ls vaig estudiar, tenia molt de material. Jo tenia una avantatge afegida que durant 14 anys vaig treballar en un servei d'estudis econòmics, que és com em guanyava la vida, evidentment no fent de pacifista. I llavors tenia el meu abast brutal la quantitat de documentació d'economia, d'empreses i tot el que volia. I puc dir ara obertament que vaig fer d'amagat mig milió de fotocòpies que van fornir al meu centre de documentació durant 14 anys. Va ser brutal.
Per mi una cosa que sempre ha estat molt important, i per altres persones que estàvem treballant junts també, era que no n'hi havia prou en dir que no a una cosa, no? Sinó que havien de buscar propostes alternatives. Jo he tingut sempre com una mica d'obsessió amb això, buscar alternatives. Aleshores em va passar amb el tema de la reconversió de la indústria d'armes, una cosa que va ser fascinant realment. Resulta que la indústria espanyola d'armament d'aquella època, estic parlant ara ja primers dels 80, va entrar en una crisi molt forta perquè depenia molt de les exportacions i va haver-hi un moment en què no podien exportar. Llavors, una de les grans empreses públiques d'aquell moment, l'empresa Nacional Bazán, Drassanes, el Ferrol i a Cartagena, va entrar en una crisi brutal, brutal, fins al punt de que els enginyers que fabricaven les fragates, les corbetes i després el portaavions i aquestes coses, em van cridar si podia fer una conferència de si era possible reconvertir la indústria militar espanyola. Els enginyers de l'empresa Nacional Bazán. Llavors em van convidar al Ferrol i vaig fer dues conferències, una a la seu de l'empresa i una altra a l'Ajuntament, perquè em va convidar a l'alcaldia, repetint més o menys el mateix. El públic era tots els almirants i els de l'Estat Major, tots els grans els màxims oficials de l'Armada Espanyola, tot el cos d'enginyers de l'empresa, que era enorme, i treballadors, no? I els, com que m'ho vaig preparar molt bé, vaig explicar molts exemples de que això era possible, no? Però que sempre hi ha d'haver-hi la decisió política, per un costat, i després la convicció social de la gent que està treballant allà, siguin els que estan matxacant allà amb una màquina o els enginyers, tots a una, i que això era possible, no? I m'ho van agrair molt, la veritat és que és de les experiències que he tingut més riques, però, per desgràcia, el lobby militar va poder més, perquè després van trobar nous mercats d'exportació i tot el que jo els havia proposat ho van deixar de fer i després, al cap d'uns anys, van tornar a entrar en crisi i ara ja no és una empresa pública. Quan vam fer la proposta, mira, me'n recordo que era el març del 73, vam presentar el document a partir d'observar com ho havien fet altres països i pensant en les característiques d'Espanya, com era la classe política d'aquell moment, el que podien acceptar o el que no. Era molt, molt complicat, perquè estàvem en ple franquisme a les últimes etapes, però esclar, no hi havia democràcia i per tant eren les corts franquistes. Llavors el que vam buscar és aliats, no moltes persones, però 5 o 6 persones de procuradors en corts que ens donaven suport. Teníem algun sector de l'Església que donava també ajuda a nivell de que parlaven amb aquests procuradors i alguns advocats que també van col·laborar amb la redacció perquè fos el més afinada possible perquè pogués entrar a discussió en les corts franquistes, no? I jo penso que m'ho van fer prou bé, perquè al cap d'un temps això es va provar. Evidentment, doncs, clar, això no es va fer a través de grans discussions de tots els grups de suport que hi havia a Espanya, sinó un petit equip de 3 o 4 persones que ens van posar a la feina d'aprendre el llenguatge jurídic i redactar, doncs, el que seria aquesta proposició no de llei que permetria començar amb el servei civil. Jo vaig conèixer l'Edra quan estava fent el servei militar fent d'objector uniformat. I aleshores vivia a Barcelona, en un pis que un senyor havia deixat pels objectors de consciència, perquè visquéssim allà, vivíem en comunitat. I aleshores un bon dia es presenta un xicot que es diu Jean-Paul Ederach, que estava fent el seu servei civil d'Estats Units, estava fent el seu servei civil a Europa, va fer primer un altre país i després va venir a Barcelona. I llavors, quan va veure la immensa biblioteca que ja començava a tenir a casa meva, doncs jo crec que va ser el punt
d'enganxada i ens vam fer molt amics des del primer moment. Aleshores vivia, per sort, molt a prop també, vivíem al mateix barri, el Carmel, i aleshores venia amb molta freqüència a casa, fins que un dia el vaig animar i li vaig dir, escolta, en Joan Pol, per què no escrius un llibre sobre l'educació per la pau? Vols dir, no sé què, el vaig convèncer. I llavors el primer llibre que va sortir a Espanya d'Educació per la Pau el va escriure Joan Pol amb el material que tenia jo i sobretot amb les idees que ja tenia, que eren superinteressants. I després va ser quan va fer un llibre històric realment increïble, que són els anomenats pacifistes, que va ser base d'entrevistes personals, va recórrer tota la geografia espanyola i va ser un llibre que és un llibre que té molta gràcia perquè explica molt bé el que pensàvem la gent d'aquella època. No? Curiosament, l'amistat amb el Joan Pol, que estic parlant de l'any 73-74, avui dia, el 2017, encara la conservem i encara ens veiem. Vam estar després molts anys sense veure i ens vam tornar a trobar, és curiós, a l'any 83, bueno, ens vam trobar a Mogadishu, a Somàlia, l'any 83, en plena guerra, era l'etapa que jo visitava conflictes armats, i feia analista polític de Metges Sense Fronteres, i jo anava en el terreny, però no per curar, perquè jo no soc metge i no sé quants fetges tenim, ni tan sols, sinó perquè feia anàlisi del context polític on havien d'actuar. Llavors, el Joan Pol estava allà, també, no? I no massa lluny del lloc on estava jo amb MSF. I al cap d'un any, escrivint-nos, vam descobrir que estàvem al mateix temps, però que no, com que no seguíem, no ens vam poder trobar. Però que em va impressionar molt és que en aquell context d'aquella ciutat, Mogadishu, absolutament destruïda, esbojarrada, que disparaven tot el dia, els avions dels Estats Units sobrevolaven per la nit amb els llums apagades, i els helicòpters, bàsicament, i passaven a 50 metres del terrat de casa i anaven a bombardejar la part nord de la ciutat, i nosaltres miràvem els focs artificials, era brutal. Mentre tothom, totes les organitzacions humanitàries havien d'anar amb protecció armada, perquè si no pelaven, Joan Pol i els menonites eren els únics que anaven al carrer sense escorta, perquè teníem fe, i amb aquesta fe anàvem pel carrer i no es va passar mai res. Això per mi va ser una lliçó del que és un compromís a nivell individual quan tens idees molt clares. I aleshores després vam començar a treballar junts ja en coses més acadèmiques. Vàrem conspirar en anys posteriors, ja arribats als anys 90, finals del 90. Me'l vaig retrobar molt a Colòmbia, fent coses per allà, intentant obrir negociacions, i després a Filipines i en altres llocs que hem tingut aventures conjuntes, però a un nivell ja de treballar amb negociacions o per intentar obrir negociacions en un procés de pau. És a dir que aquesta amistat no només no s'ha perdut, sinó que s'ha cultivat al llarg dels anys i hem fet una evolució que té paral·lelismes per mi interessants. Jo tota la vida, des que vaig començar, ja els primers anys 70, abans de fer els 20 anys, ja tenia clar que havien d'aprendre d'experiències de fora, que ja hi havia grups que estaven consolidats. Vam veure i vam enviar als Estats Units algunes persones, dues persones en concret, perquè aprenguessin el que era el macroanàlisi, el que eren les tècniques de sociodrama, l'estratègia d'acció no violenta, o sigui, que t'entrenes per fer resistència d'una manera efectiva. Tot això va haver-hi cursets de formació que s'havien de fer fora i després, un cop aquí, aquestes persones ja formades formaven a d'altres, de gent de grups d'objectors, de no violents o pacifistes de tota mena. Això, quan, per exemple, vam treure
o per treure el primer projecte de llei sobre l'objecció de consciència, doncs prèviament vam anar, per exemple, al Consell d'Europa, al Parlament Europeu, a Estrasburg, sempre fent lobby, no?, i buscant gent, suport. Després, a nivell internacional, els moviments per la pau i antimilitaristes, que no és exactament el mateix, el moviment per la pau engloba molta més cosa que el purament antimilitarista. Jo sempre he estat més de pau que exclusivament antimilitarista, més, he sempre tingut un caràcter més holístic. La Internacional de Resistents a la Guerra era, juntament amb l'International Fellowship, però sobretot la IRG, era el gran paraigües, la gran coordinadora internacional de tots els moviments que vivien al món. Doncs cada tres anys es feia una reunió, la trienal, i jo havia estat a diverses d'aquestes trienals, que es feien cada vegada un continent diferent, a més, i allà vaig conèixer persones increïbles, no? I que per mi, diguem-ne, anar voltant i viatjant amb reunions, coneixent grups, veient experiències, maneres de fer. Després, per exemple, això ja era als anys 80, jo m'havia ficat molt, i després m'hi vaig ficar encara més, amb el tema del comerç d'armes, no? I com que havia treballat molt i escrit molt sobre això, per exemple, als anys 80, les Nacions Unides va decidir, perquè ho va aprovar l'Assemblea General, crear un registre d'armes que seria de Nacions Unides, no? Llavors, amb l'equip internacional de redacció d'aquest projecte m'hi van incloure. Llavors vaig anar a Washington i a Nova York, i allà vaig conèixer realment coses increïbles. Allà vaig aprendre com es treballa a fer lobby. És a dir, m'al·lucinava veure com a les 8 del matí, amb la seu d'una organització, es reunien 10, 15 organitzacions que treballaven de manera molt tècnica els temes que la setmana que ve o el mes que ve el Congrés dels Estats Units faria un debat. Doncs allà s'ho curraven, s'ho preparaven, s'ho estudiaven, feien documents i ho enviaven a tots els parlamentaris per contraposar, buscant sempre l'alternativa, no? Nova argumentació. Això per mi va ser una lliçó molt important. I diguem-ne, tota la vida he procurat viatjar al màxim i veure experiències de fora, no? I un dia amb l'Arcadi Oliveres li vaig dir: Arcadi, escolta, no podem anar de pringarillos, d'escolanets, fent les coses. Vull dir, hem d'aprendre com fan els americans. Hem d'aprendre a fer lobby. I això és el que després, però això és una altra història, em va portar, ja als anys 90, poder coordinar una campanya conjunta que realment va ser un gran lobby que, com que va acabar bé, vaig escriure un llibre que es deia El lobby feroz. El lobby feroz explica com a l'any 94 va haver el genocidi de Ruanda. Aleshores, hi ha una persona per mi molt important, que és la persona que em va fer obrir els ulls quan jo tenia 17 anys o 18, 17 anys segurament, que va venir a fer una conferència a l'institut on jo treballava. Joaquim Bonmajor era un missioner, pare blanc, missioner d'Àfrica, estava a Ruanda, i ell no va venir a parlar de Crist, ni de Déu, ni de res, no, va venir a parlar dels problemes del subdesenvolupament, de l'explotació que hi havia a l'Àfrica, etc., el que era l'imperialisme, tot això. Llavors, jo m'haig quedat tan impressionat que l'endemà vaig anar a veure a l'oficina dels Pares Blancs, a Barcelona, i vaig dir: escolta'm, jo això m'hi vull ficar a fons, a saco. Llavors em va obrir una porta, em va ensenyar una habitació, tota plena de llibres sobre Àfrica, i diu: mira, aquí tens tot el que necessites. Comença per aquest, després per aquest, després per aquest. I així em vaig introduir a l'Àfrica. Bé, aquesta persona a l'any 94 va ser assassinada en el genocidi de Ruanda. Però durant un any abans que l'assassinessin, em escrivia cartes: Vicenç, aquí estan arribant armes, els Interahawe, que eren les milícies hutus, fan desfilades cada dia amb els machetes contra els tutsis, els hem de matar, hi ha una ràdio que predica l'odi ètnic,
la ràdio Mil Colines, etc. No? Ell m'anava explicant, vindrà un genocidi, Vicenç, investiga a veure què és el que està passant. I bueno, en aquell moment, que no existia internet, etc., era molt complicat. Jo estava en una xarxa d'investigadors internacionals, hi havia el CIP, gent del CIPRI, que el CIPRI és el centre d'investigació per la pau d'Estocolm, que és el més important del món en temes d'armament i desarmament. Jo m'hi vaig vincular des del primer dia, em vaig llegir el seu primer anuari, i els tinc tots, des de l'any 69 fins a l'ara, i ho vaig estudiar que me'l sabia de memòria, realment. I aleshores, bé, vam crear un grup de treball bastant clandestí, que no va acabar gaire bé perquè van assassinar un dels membres, però això em va fer reflexionar molt, i aleshores, quan van assassinar el meu amic, en Joaquim Valmajor, jo estava molt ben relacionat amb Amnistia Internacional, Greenpeace, Intermón i Metges Sense Fronteres. I tots em coneixien molt ben a mi, i els vaig plantejar fer una campanya conjunta per acabar amb el secretisme amb el comerç d'armes. Això va ser l'any 94, 94-95. I bueno, el curiós que el gran és que ho van acceptar, és a dir, van tenir la confiança de que si jo era el coordinador s'arriscaven, perquè mai havien col·laborat junts en una campanya. Són grans organitzacions que estaven acostumades cadascú a la seva manera, al seu ritme, amb la seva metodologia, i em van donar aquesta confiança i van començar una campanya conjunta. Primer, el primer objectiu era acabar amb el secretisme, és a dir, volíem la transparència, per això era campanya per la transparència del comerç d'armes, que venia, de fet, lligada amb una campanya que ja havíem començat, i jo també hi participava, sobre les mines antipersonal, no? Jo també vaig estar molt implicat. I a l'estar implicat vull dir no, que no només feia xerrades, sinó que investigava, estudiava, etc. No? Sempre combinant les dues coses. I la campanya per la transparència del comerç d'armes es va guanyar, van tardar com 4 anys, però van convèncer els grups polítics que estaven completament en contra a l'inici, i sempre buscant argumentacions, i pels llocs de treball, que necessitem una indústria potent, hem de ser més autosuficients, el que sigui, però el tema era que ningú sabia res, o se sabia molt poc. I els vam aconseguir finalment guanyar la batalla, no? I era una havíem guanyat la batalla de les mines, vam guanyar la transparència, i després va venir, perquè eren tot campanyes que anaven lligades i anaven una darrere l'altra, el control de les armes lleugeres, que per Espanya no és un problema, perquè sí que hi ha molt control sobre les pistoles, per exemple, però l'exportació d'armes a altres països que no hi ha control sí que és un problema, no? I per tant havíem de responsabilitzar els productors i l'Estat, el govern, que és el que concedeix les llicències d'exportació. Aquesta batalla també la van guanyar, no? Bueno, després hi havia canviar la legislació europea, etc. Tot això era un contínuum que va durar com uns 8 anys, i vaig escriure 4 llibres sobre diversos, bueno, 3 eren materials de campanya, i el quart era per explicar la història de tota la campanya de la primera etapa, que era buscar la transparència del comerç d'armes, no? I el vaig titular El lobby feroz, no només perquè fos un títol comercial, perquè sinó realment, perquè realment era això. És a dir, jo, com a coordinador general de la campanya, representava amb mig milió de socis. No? Això a mi em donava una força brutal, fins al punt de que la meva interlocutora al govern, en un moment determinat, del PP, era la secretària d'Estat de Comerç, que és qui controla tot el comerç d'armes i dona els permisos, i em trobava regularment amb ella, amb altres persones també d'aquestes 4 organitzacions de la campanya, però alguna vegada jo havia anat a Madrid per altres qüestions i em havia presentat sense avisar al Ministeri, i quan entrava a la recepció deia, per favor, pot avisar a la secretària d'Estat que estic aquí, que vagi a tenir 5 minuts,
ja m'esperaré si cal. I em deien, no, no, si no té visita no pot. I llavors jo li deia, digui a la seva secretària o secretari que represento un mig milió de persones. I llavors això m'obria moltes portes. I lo interessant, diguem, la lliçó d'això és que quan el moviment social, si treballen junts i amb molta estratègia, es poden guanyar moltes campanyes. Jo als anys 80, concretament l'any 85, em va agafar una mica de malestar perquè ja es havia fet el referèndum sobre l'OTAN i havia sortit amb molta força un any abans doncs, tot un moviment de protesta perquè Espanya no s'integrés a l'OTAN. No? Llavors era un moviment molt polititzat i amb gent que deia el moviment per la pau som nosaltres i neix amb nosaltres. No? I això a mi em feia molta ràbia perquè fent una exclusió de tot el que havia passat als anys 70 i fins i tot a finals dels 60, que va ser el primer origen. No? I llavors això em va indignar i vaig fer un treball molt modest i fet a màquina perquè encara no hi havia ni ordinadors, ni internet, ni res de tot això. No hi havia uns ordinadors encara. I a màquina vaig fer un treball repensant una miqueta, buscant els arxius, l'historial de què havia passat als anys 70. I al final vaig treure, a l'any 85, que és com vaig fer aquest treballet, vaig fer una reflexió sobre què ens diferenciava el moviment per la pau dels anys 70 amb el que havia a partir de l'any 85, o en el 85. I vaig treure algunes conclusions curioses. No? Una, abans hi havia més presència de dones que d'homes. Una altra conclusió és que abans no hi havia tant dirigisme ni càrrecs de portaveus, secretaris i coses d'aquestes. Ho fèiem d'una manera més descentralitzada. I en els anys 80 hi havia molt protagonisme, que per mi era excessiu. No? Una altra conclusió és que els anys 70 eren més internacionalistes que els anys 80. No? I vaig treure unes quantes conclusions d'aquestes. No? És dir, que la meva conclusió final era que era convenient rectificar moltes coses o canviar de rumb perquè s'estaven perdent valors, com per exemple aquestes mirades globals, holístiques, que teníem als anys 70 i que als anys 80, al dir només ens centrarem al tema OTAN, bum, o el tema nuclear, bum, i només un tema, no. El pensament de pau és molt holístic, no? I quan després l'any 90 em vaig ficar en campanyes amb les grans ONGs, però jo els deia, el moviment per la pau sou vosaltres també, perquè aquí hi ha l'ecologia, hi ha els drets humans, hi ha un enfocament de desenvolupament, eh? Vull dir que tot plegat, tot això, el treball per la pau és tot això. Pau no és el colomet o coses d'aquestes. A mi sempre va fer molta ràbia la simplificació. I crec que hem d'entrar amb la complexitat i ho sento molt, però costa molt, però les coses són així de complicades, no? I el nostre enemic és molt potent i té instruments per enganyar-nos si anem de buenismos, que es diuen, o de simplificacions. No, hem d'entrar amb una estratègia amb molta sagacitat i amb molts arguments a la mà i amb per això sempre les campanyes, insisteixo, sempre han d'anar acompanyades de documentació que els hi puguis plantar davant dels nassos i aquí hi ha els contraarguments. Als anys 80, diguem-ne, va haver-hi un moment molt centrat amb l'OTAN, després amb el tema nuclear, però després jo sempre he dit, no és que hagi als 90 desaparegut el moviment per la pau, no. Es transforma. El moviment per la pau s'amplia. Són tota la gent que està treballant en una sèrie de temes que tot això té a veure amb la pau. El moviment per la pau té que ser tot això. No? Per tant, hi ha moltes persones que mai es definiran com a pacifistes, però que estan treballant per la pau. No, això és l'important. Tant se val que et diguis d'una manera o d'una altra, o no et diguis res, és igual. Llavors, hi ha hagut aquesta evolució. Després va sorgir el que se'n diu el moviment antiguerra, que això ens mostra dues coses, per mi, diem, moltes, però ensenyaria dues. Una,
Per una banda, a Catalunya, específicament, la gran capacitat de mobilització que hi ha per moltes causes, per moltes, internes o externes. Tenim gent molt sensibilitzada i que, per tant, si els dones una bona argumentació o una bona motivació, sortirà al carrer, massivament. Això per un costat. Però, per altra banda, i és la crítica, hi ha, en paral·lel, com una mena de selectivitat. És a dir, que en coses que són igualment greus no es busca o no es troba la manera de sensibilitzar la gent i ens quedem paralitzats. No? I llavors la guerra d'Iraq convoca a moltíssima gent, però el que ha passat a Síria no. No? I això és una feblesa que tenim i hem de reconèixer. És a dir, hauríem de tenir com una cosa més constant de ser fidels a una causa general. I repeteixo de nou, encara que em faci pesat, de que hem d'anar sempre amb moltes argumentacions i no simplificar les coses. Aquí no ha estat una pel·li de bons i dolents, sinó que hi ha fenòmens a nivell internacional, com la manera d'encarar, de gestionar els conflictes armats, o contextes de crisi sociopolítiques, o de com prevenir determinades coses, que o aprenem a fer-ho i ens fiquem en aquests temes o les farem tot malament. Doncs, amb aquesta línia de no simplificar les coses, quan als anys 80 entrem en el debat sobre la OTAN, jo vaig tenir discussions molt fortes amb algunes persones del moviment, però molt enganxades, fortíssimes i a més en públic, amb debats que fèiem dins del moviment. Teníem unes peloteres notables, amb persones que després va tardar uns quants anys en refer les relacions, i després de manera positiva, no? Però... I és pel següent motiu. Jo sempre vaig pensar, i continuo pensant, que el problema no era només l'OTAN, sinó l'existència de tractats militars. És a dir, hi havia l'OTAN i el Tractat de Varsovia. La política de blocs, de separació, de bons i dolents, de simplificacions. Jo mai vaig poder entrar en aquesta simplificació. No? Llavors, el meu discurs era de... com fer una Europa progressivament desmilitaritzada. Com fer possible que el somni de Olof Palme, que va predicar la idea de seguretat compartida o seguretat en comú, amb el lema aquell de el meu amic és el meu amic i el meu enemic no pot ser el teu enemic, etc. És a dir, que... destruir una mica aquesta cosa tan terrible que és la creació d'imatges d'enemic. És a dir, la frase era, concretament, la meva seguretat és la teva seguretat. Això era. És a dir, si jo em sento segur, tu també et sentiràs segur. Per tant, no entrem en una cursa de qui té més armes, és a dir, que és un discurs absolutament patriarcal, no? A veure qui la té més gran. És exactament igual. A més, és autista, és a dir, no serveix per res. Havíem de passar, perquè estàvem parlant, a més d'armes nuclears, el que en diuen l'overkill, la sobrecapacitat de destruir la Terra 40 vegades, quan amb una ja haurien desaparegut. Era tot tan realment absurd que només té una explicació, que era un immens negoci. No? Llavors, havien d'estudiar a fons el negoci, la indústria d'armaments, havien d'entrar en aquestes coses, no? I desmitificar el que era la política de blocs. I veure com es podien crear escletxes, espais, per un diàleg entre les diferents comunitats. Aquí havien de treballar. Llavors, la simplificació del discurs anti-OTAN per mi era desagradable i no vaig poder entrar mai. I això em va portar també a investigar i a escriure molt, perquè sempre he estat escrivint, sobre política de blocs. Vaig tenir... molta complicitat amb gent com la Mary Caldor, per exemple. Vaig trobar complicitats aquí a Barcelona, una petita editorial, Lerna, que per exemple doncs va dir perdré diners, l'editor era molt modest, però li devem moltíssim a una persona com aquesta, no? Que és anònima. Però farem una col·lecció sobre pau i conflictes. No? I els llibres els traduïa ell personalment.
i vam editar com 15 llibres, que van ser molt importants perquè el moviment pacifista tingués argumentacions, no? Llavors, ja sigui traduint coses d'altres o jo mateix posant-me a escriure, doncs per aquí creia jo que havíem de seguir, no? I continuo pensant de la mateixa manera, és a dir, que els temes que treballo ara, que des de fa doncs, 20 anys estan més enfocats en altres qüestions i més vinculades amb les negociacions, processos de pau, continuo pensant el mateix, i no podem pensar que tot això és fàcil o és trivial, no, és supercomplicat, i hem d'entrar sempre en la complexitat de les coses. A l'any 84, concretament, va ser un any màgic a Espanya, no només aquí a Catalunya, perquè va ser l'any que jo vaig poder, amb molt pocs mitjans, però aquí a Barcelona, en el CIDOB, crear el Departament d'Estudis sobre Pau i Conflictes. A Madrid, el Mariano Aguirre va crear el Centro de Investigación para la Paz. I immediatament després, a Granada, van crear a la Universitat de Granada també un centre d'investigació per la pau. En dos anys, del 84 al 86, a València va néixer un altre centre, a Alacant un altre, el de Guernica, a Saragossa, també el 84, el Seminari d'Investigació per la Paz. Vull dir que, pum, de cop, tota una pila de no molt gran, però unes quantes persones, varen posar en marxa les primeres institucions dedicades a recerca sobre pau. Totes modestes, però es feia el que es podia, no? El gran centre de documentació estava a Madrid, era el CIP. Qui tenia més relació amb els militars era els de Saragossa, perquè hi ha l'Acadèmia General Militar, i que ja vam començar brutal, una cosa molt interessant, un diàleg pacifista-militars impressionant, i cadascú tenia els seus actius. I d'aquí va néixer l'Associació Espanyola d'Investigació per la Pau, AIPAZ, que érem una mica els directors de centres al començament, i després vam anar ampliant, i ja s'hi podia apuntar qui volgués, no? I bueno, aquestes institucions van seguir el seu ritme, unes van durar, encara duren, i altres es van plegar, altres es van reconvertir, i en el meu cas, bueno, vaig haver de deixar el CIDOB perquè em vaig posar malalt i no hi havia les condicions suficients com per fer bé les coses, i és quan em vinculo amb l'UNESCO. Va ser el Fèlix Martí, el director del Centre UNESCO de Catalunya, que em va fer la proposta de treballar amb el Centre UNESCO. Em va donar molta llibertat per treballar a nivell de recerca tots els temes que jo proposés, i no em va imposar absolutament res. I automàticament vaig passar a ser conseller del director general de l'UNESCO a París, la qual cosa em va obrir moltíssimes portes a nivell internacional, perquè vaig poder començar a fer el que en dic la conspiració per la pau, que s'ha anat traduint i ha anat evolucionant al llarg dels anys, i que vaig tenir sempre el suport incondicional del director general de l'UNESCO. I això va ser molt, molt important. Va durar doncs, potser 8 o 9 anys, fins que el Centre UNESCO va entrar en una crisi econòmica, i aleshores el director general de l'UNESCO va proposar crear una càtedra UNESCO sobre pau i drets humans. Ho va fer l'Autònoma, ho van acceptar, i allà va passar una cosa increïble, no? Que és que al cap d'un... Jo vaig començar fent una assignatura que es deia Cultura de Pau i Gestió de Conflictes, i la primera setmana d'obrir la matrícula hi havia 100 persones, màxim eren 80, hi havia més de 100 persones apuntades abans d'una setmana, vull dir que era una bogeria. I aleshores era apassionant, o sigui, jo vaig descobrir allà a la universitat, el primer any i el segon, una quantitat de gent amb vocació per dedicar-se a aquests temes brutal, brutal, o sigui, que depassava completament el que podíem oferir en aquell moment. Vaig passar una enquesta als 200 estudiants que vaig tenir els dos primers anys, i una de les preguntes és: t'agradaria dedicar-te professionalment a això? I el 95% de la gent em va dir que sí. I o sigui, amb aquest resultat estadístic, el Nadal
del 97, 98, 99, vaig redactar una proposta a la Generalitat de crear una escola de cultura de pau que ampliaria les activitats de la càtedra UNESCO. Jo ho vaig enviar al que era conseller de la presidència en aquell moment, que era el Xavier Trias, i va passar una cosa que no passa mai a la vida, però que a mi em va passar, i és que l'endemà em citen al despatx del conseller, i quan obro la porta, abans de que seure, el conseller em diu: "Fises, endavant, això és el que necessita el jovent." I vam tirar endavant el projecte, així, així de ràpid. No? Va ser al·lucinant. Ell estava convençut de que això era convenient i vaig rebre el primer suport institucional de la Generalitat i així va néixer l'Escola de Cultura de Pau, que després va continuar fins al 2016, que jo vaig marxar, però amb unes variacions brutals, perquè si bé els primers anys vam tenir una projecció molt gran i amb 5 anys érem molt coneguts a nivell internacional, després ens van trair, realment, va ser una traïció, ens van deixar a zero de cop, en un any vam passar d'un pressupost per mantenir 16 persones investigant a zero. Amb la qual cosa ens vam quedar amb el cul a l'aire, vaig haver de reduir l'equip a la meitat i buscar finançament exterior, i sort de Noruega, que és un país molt compromès per la pau, i amb això vam poder mantenir un petit equip durant un temps, però va arribar un moment que això també es va acabar. La crisi de l'Escola de Cultura de Pau va venir perquè es van ajuntar dues coses. Per un costat, la crisi econòmica, en moments que la Generalitat no podia pagar funcionaris, etc., va ser un moment crític, i aleshores s'havien de fer prioritats. I a l'equip de govern que hi havia en aquell moment, amb el president Mas i la consellera Ortega, aquest tema no era en absolut prioritari, els importava un bledo. No? Llavors, per això dic que va ser una traïció, perquè la consellera em va dir que donaria suport, però després no ho va fer. I, per altra banda, ja s'havia creat l'ICIP, l'Institut Català Internacional per la Pau, i llavors, doncs bé, que era una cosa institucional, i aleshores, bé, amb escassetat de recursos, doncs es va mantenir la nova cosa institucional i es va matar la cosa que ja tenia embranzida i projecció internacional i se la va deixar morir. Això és el que va passar. Quan es va crear la càtedra de UNESCO i tenia tot el ple suport del director general de UNESCO, es va fundar l'Escola de Cultura de Pau per ampliar les seves activitats i amb això hi estava d'acord la UNESCO. És més, a París, a la Torre Eiffel, a més, amb diversos premis Nobel, el director general de UNESCO em va dir, diu: "Mira, crec que com que aquest primer any de vida de l'Escola Cultura Pau pues, m'agrada i el que estàs pensant, el que has començat a fer d'un postgrau, etc., convertirem aquest postgrau en el postgrau de formació sobre temes de pau de la UNESCO a nivell internacional." Això és el que em va dir Federico Mayor. És a dir, el Federico Mayor, la idea que tenia era que l'Escola Cultura de Pau acabés sent la punta de llança d'una sèrie de temes que jo havia estat fent a nivell personal com a conseller del director general, però que ho faríem a nivell d'institució. Però va haver-hi canvi de director general, el van defenestrar, i al cap de molt poques setmanes vaig rebre una carta de la UNESCO, del més alt nivell, on se'm va prohibir de tractar temes de sensibilitat política. Censura pura i dura. Vaig anar a París a demanar explicacions i em van dir: "Et prohibim que escriguis articles firmant com a càtedra de la UNESCO. T'obliguem a que qualsevol carta, no cartell, carta que escriguis a qui sigui, amb el tema que sigui, no pots posar el logo de la UNESCO sense que aquesta carta l'hagi vist abans un funcionari de París. I et prohibim tractar temes de comerç d'armes i de drets humans, perquè està assenyalant països i empreses, i això hi ha ambaixadors que ens han dit que no els agrada." Aquestes protestes ja hi eren abans, quan hi havia Federico Mayor, però el Federico Mayor tenia les idees molt clares i ho parava.
fos l'ambaixador, primer ministre o president d'un altre país. Però quan va venir el nou director general, un japonès, es va baixar els pantalons, tal qual. I aleshores, després d'aquesta censura, vaig dir, bueno, doncs no farem res més en nom de Càtedra UNESCO i farem servir sempre l'Escola de Cultura de Pau, perquè ja l'havíem creat. I a cap d'uns anys, UNESCO París va decidir tancar la Càtedra UNESCO, però va ser perquè ells no van voler, és a dir, no tenia ja cap sentit la vinculació amb l'UNESCO, quan l'UNESCO no tenia un compromís clar ni amb prevenció de conflictes, ni amb desarmament, ni amb drets humans, que eren els temes centrals de la Càtedra UNESCO. I el trist d'aquesta història és que una de les persones que va fer la censura era el Pierre Sané, que acabava de deixar el càrrec de president d'Amnistia Internacional. I una persona que treballava amb mi, que havia estat la presidenta d'Amnistia Espanya, això la va fer plorar molt. Una de les coses que he après al llarg de tots aquests anys, perquè ja comença a ser una mica gran jo, és que hem de desmitificar absolutament les persones i les institucions dedicades a la pau, prevenció de conflictes i drets humans. Està ple de màfies, està ple de personalismes i a darrere de moltes de grans organitzacions aparentment molt bones, està tota plena de fons d'inversió, i això ho explico en un llibre que ara està impremta i sortirà d'aquí dues setmanes. Vull dir, tot allistat. Vull dir que no és tan bonic tot el que rellueix, i hi ha molts interessos econòmics i polítics i geopolítics darrere de grans organitzacions, i te'n puc dir dues perquè no em fa vergonya, perquè us surt a la seva web. Mireu qui són els trustees, el consell de direcció, o consellers, i allà et posen les empreses que hi ha. Doncs International Crisis Group, darrere té una quantitat d'exministres, expresidents, etc., que tenen interessos. Human Rights Watch està finançada per uns 50 fons d'inversió, la major part dels Estats Units, i llavors sí que fan bons informes, però d'alguns països no en parlen mai i d'altres en parlen massa. Llavors, tot això, un investigador és el que ha d'estar alerta. I quan no es fa així, no estàs fent el bon treball. Jo, als anys 80 i 90, va ser una etapa en què vaig tenir l'oportunitat de viatjar a molts països en conflicte i d'observar, bàsicament d'observar. No eren tant projectes, excepte potser un cas a Nicaragua, que un projecte molt interessant, que vaig treballar amb la Universitat de Nacions Unides amb un projecte que interessava als sandinistes de crear una defensa alternativa. Ells sabien que no podien, davant del gran enemic que tenien en aquells moments, que era els Estats Units, amb una defensa convencional, i volien conèixer experiències de defenses diferents. I els van fer un equip de 4 persones, i cada una d'aquestes 4 tenia un plantejament diferent de defenses alternatives. Jo anava amb la idea de les defenses no ofensives, no provocatives, i hi havia el Jean-Marie Müller, de defensa no violenta, etc. Excepte aquest cas, que era molt de buscar una alternativa, els altres casos anava d'observador de contextos absolutament dramàtics, no? De les guerres, totes ho són, i ja sigui conflictes oberts o conflictes armats que estan momentàniament aturats, com Geòrgia, per exemple, o altres que estan absolutament degradats, com el Sudan del Sud, per exemple, Somàlia, Ruanda, etc. Bueno, aquesta etapa em va fer, em va provocar una pregunta novament. Sempre, a la meva vida sempre feia preguntes. I és de dir, bueno, no pots passar la vida explicant el que està passant i res més. Vull dir, aquí s'ha de fer alguna cosa més. Vull dir, tu què pots aportar? Molt poquet, però busca la manera, no? I llavors va ser quan vaig començar, pues, a preparar-me, perquè és una fase molt llarga,
en veure com podia col·laborar d'alguna manera amb esforços en diferents països per obrir negociacions en contextes que hi havia conflicte armat. Bueno, he tingut bàsicament 5 o 6 experiències en aquest sentit. És un treball bàsicament confidencial, que necessites fer una aposta a molt llarg termini, per a 10, 15 o 20 anys, i sempre partint del principi de que només tindràs un 5% de resultats positius amb el treball que estàs fent. És a dir, és molt frustrant perquè la major part de les coses són intents fallits. Per tant, és una feina per corredors de fons, gent que sigui molt pacient, però també has de cultivar coses que millor no tens reforçades, com l'empatia o la capacitat de mantenir una conversa profunda amb persones que són absolutament diferents a tu i que tenen les mans amb molta sang, però has d'entendre per què aquesta persona està actuant d'aquesta manera. I llavors, què hi ha darrere d'aquest personatge? Quines són les seves pors? Quins són els seus desitjos? Les seves necessitats? Les seves ambicions, il·lusions? Tot. És un món brutal. Llavors, la possibilitat de poder anar entrant en processos d'aquest tipus, doncs clar, mica en mica amb els anys et dona una mica d'experiència i llavors això m'ha permès, a cap d'uns anys, poder escriure, però ja no teoritzant, sinó explicant el que jo he après, sense dir noms ni identificar moltes coses, però fent materials que després serveixin per a altres persones que treballen en altres contextes. Amb això em va ajudar molt que des del 96 fins al 2016, durant 11 anys, vaig poder fer l'anuari de processos de pau, que és un anuari on jo cada any fer un seguiment diari de tots els processos de negociació que hi havia en el món. I em fixava en detalls que per la gent potser són tonteries, però per mi eren significatius, no? Saber a una reunió si ha anat el negociador acompanyat o no d'una altra persona, si ha anat a una reunió amb la seva dona, per exemple, perquè és un món molt masculí, el de la negociació, és molt masculinitzat i són sempre homes. I bueno, d'aquí he fet moltes estadístiques, molts quadres, he intentat investigar molt i això doncs, bueno, ha tingut eficàcia en la mesura que després a l'hora d'interpretar contextos en què pots treballar directament tens al cap una quantitat de coses que saps que has de tenir present per veure com interpretes el que està passant i què és el que és de què pots fer, què pots aportar, no? Encara que sigui un treball confidencial, sí que puc dir ara en aquests moments que he passat 20 anys a Colòmbia, primer d'observador i després ja molt ficat, i que va permetre una conspiració catalana brutal a nivell internacional que és desconeguda fins ara, però després de fer consultes a les persones que em van ajudar i van col·laborar amb mi, he redactat, he escrit un llibre que està ja per editar aviat, que s'explica el 80% dels secrets de molta diplomàcia que es van fer des de Catalunya, d'amagat, durant uns 17 anys. No? I és una mostra que un país petit, una nació sense estat, un equip petit i sense diners, si té il·lusió, les idees clares i paciència, pot fer moltes coses. Aleshores, imagina't el que es podria fer amb suport institucional, amb un equip més gran i amb més recursos. Doncs 10 vegades més. Jo explicava ara el cas de Colòmbia perquè durant uns anys a l'Escola de Cultura de Pau, concretament des de l'any 2000 fins al 2013,
va funcionar el programa Colòmbia, on vaig tenir tres comandants exguerrillers de tres guerrilles diferents colombianes, amb una experiència realment brutal i interessant, que em van ajudar molt a interpretar les coses en el seu moment. Aquest equip, aquest programa es va haver de tancar perquè la Generalitat no va donar diners, amb una miopia absoluta i amb una mirada provinciana molt típica d'alguns polítics. Però tot i així, malgrat aquestes dificultats, es va fer una quantitat de coses impressionants que sorprendrà molt quan la gent pugui llegir aquest llibre, no? I això em porta a dir, doncs, que realment, doncs, si fos política de govern o política d'estat, com és a Noruega, per exemple, que és també un país molt ric però petit, amb menys habitants que Catalunya, i això ho tenen molt clar des de fa dècades, quan no eren tan rics. I al cap d'uns anys pots tenir resultats. Aquí encara no hem començat, això, vull dir que està per fer. Jo diria que hem de tenir en compte diversos elements. És a dir, el treball per la pau, com he dit abans, és global, holístic, s'ha de fer des de diferents angles. Hi ha un treball que és molt diplomàtic, que és el que acaba de referir-me, que és de diplomàcia ciutadana, o diplomàcia paral·lela, que és quan tu treballes amb independència, però d'acord amb els diplomàtics d'un govern. Treballes conjuntament. Això en el cas de Colòmbia, en el llibre aquest que sortirà, s'explica quantitat d'històries de diplomàcia paral·lela, que s'ha fet amb un altre govern, sigui el d'aquí o d'un altre país, o amb un organisme internacional. Molt amb Nacions Unides, per exemple. I diplomàcia ciutadana és quan actues només pel teu compte i no depens de ningú, però pots fer moltes coses. I doncs, hi ha la diplomàcia de primera via, que és la que ha de fer un govern, si té una idea clara i té les persones dins de les seves estructures de govern per fer aquest tipus de coses. Després hi ha el treball acadèmic, que és el treball de recerca amb una quantitat brutal de temes, que va des de l'anàlisi i prevenció de conflictes, educació per la pau o el que vulguis. Això és un altre àmbit. Després hi ha tot el treball que s'ha de fer des dels moviments socials, que és la dinamització, la sensibilització, la mobilització. Vull dir, són com tres potes diferents que es poden activar en paral·lel. Però això depèn de les voluntats. Tu pots tenir un moviment social molt actiu, un moviment popular que es cregui en aquestes causes, i sense tenir possibilitats d'actuar a nivell de diplomàcia. Aleshores, la incidència es queda curta, perquè tu pots fer una gran manifestació de milions de persones, surts al diari i tothom diu «oh», però allò no té un impacte. I en canvi hi ha treballs que són secrets, que no es divulguen i que poden tenir una incidència molt brutal, no? Vull dir, es tracta d'activar tot, tot. I això és el que ara en aquests moments a Catalunya no existeix. Això està en pilota, està per fer. Però hi ha hagut prous experiments com per dir que això és possible. Però necessitem començar i preparar la gent perquè per algunes coses, tornant una mica a l'àmbit de la diplomàcia ciutadana, per fer algunes coses necessites tenir com a mínim 50 anys. Perquè si no, ni et miren a la cara. Això ho he vist, o sigui, tinc experiència en aquest sentit. Per tant, bueno, es pot formar jovent, que pot fer unes determinades coses, poden anar aprenent molt, i després arriba un moment que podran fer unes altres coses. Qui vulgui saltar-se etapes, s'equivoca, s'estrella, fa malbé totes les coses, dona una mala imatge, s'ha de tenir paciència i cada cosa al seu temps. Ja sigui la llei de foment de la pau o coses d'aquest estil, a mi personalment em puc equivocar, no? Però hi ha molta gent, o la majoria, pensa al revés. Però jo crec que no és lo substantiu. O sigui, a mi la institucionalització de les coses a mi no m'ha agradat mai.
A mi m'agrada el suport institucional, que és diferent, però no la fagocitació. Llavors podem tenir lleis fantàstiques però que no es compleixen. Prefereixo que es facin coses sense lleis. O sigui que a l'hora de la veritat jo el que miro és vostè i la seva institució està fent alguna cosa? Perquè si no ens trobarem, com m'he trobat jo durant molts anys, una direcció general de la pau amb un departament de presidència que l'únic que ha fet durant molts anys és veure com em podia treure diners que m'havien donat prèviament. O sigui, mai vaig rebre una trucada d'aquesta direcció general de la pau per dir, necessites alguna cosa? Et podem ajudar amb alguna cosa? No, era al revés. O sigui, per això no m'agraden les institucions ni la institucionalització de la pau, no. La pau és una cosa massa sèria per deixar-la en mans només de les institucions. De l'any 2000 al 2003, ja s'havia trencat la treva que havia fet ETA anteriorment, ETA tornava a matar, era un moment molt dolorós, els partits bascos no es parlaven entre ells, i aleshores, després de 4 anys de preparació prèvia, personal, anant al País Basc, escrivint els diaris Abertzales per introduir-me en aquest sector, etc., vaig fer una proposta a tots els grups polítics de Batasuna, que encara era legal, fins al Partit Popular, de fer un treball confidencial a través meu, que consistiria en que jo cada trimestre els enviaria 10 preguntes, enviaria un qüestionari, ells em donarien, relacionat amb el conflicte de Basc, evidentment, ells em enviarien les respostes i jo faria en 3 columnes el que esteu d'acord, el que no esteu d'acord i el que si en parlem més, potser algun dia arribarem a un acord. No? Això va durar 3 anys i no es va filtrar mai. Ningú va dir res a la premsa. No? Va ser una cosa absolutament màgica, extraordinària. I es va avançar moltíssim, va ser brutal. I llavors jo cada 3 mesos anava al País Basc i parlava directament amb cada grup parlamentari. I tots em rebien bé. O sigui, puc dir sense cap vergonya que jo podia passar una tarda al despatx del PP i em portaven la Coca-Cola i em mimaven molt bé. I anava a Batasuna i em feien igual. I anava al Partit Socialista, depèn de qui, més bé o més malament. Però em podia bellugar molt bé. I el resultat, bueno, aquest exercici es va acabar, es deia Contrastes, es va acabar quan van il·legalitzar Batasuna i la van posar a les llistes terroristes. I aleshores això em va fer impossible que els altres grups poguessin interlocutar amb Batasuna a través meu, perquè Batasuna estava a la clandestinitat. No? Però el que es va avançar, jo penso que va ajudar, modestament, però va ajudar, i jo vaig detectar molt clarament l'evolució que estava fent Batasuna del 2000 al 2003. De fet, va ser quan l'Otegi va començar a fer converses amb l'Eri Guren, en aquella mateixa època, també d'amagat del seu partit, però va haver un punt d'inflexió l'any 2001, i jo vaig notar amb el llenguatge, perquè feia molt anàlisi del discurs, m'ho llegia absolutament tot, i vaig calcular, mira, aquests estan començant, però tardaran 10 anys en fer el canvi total, i és el que van tardar, més o menys. I dins del Partit Socialista va passar una cosa interessant, i és que algunes persones, no tot l'aparell, aquest és el problema, però algunes persones del Partit Socialista, dones, normalment, van ser molt valentes. I aquí puc explicar una història, i és que, com que aquella època, i ho vaig poder mantenir fins al 2005, si no recordo malament, com que jo tenia molta relació, perquè eren interlocutores, la Ione Gorazelaia de Batasuna i la Gemma Zabaleta del PSOE, aquestes dues dones molt valentes,
les convidava a fer una sessió que jo no anunciava prèviament a la Diplomatura de Postgrau sobre Cultura de Pau, que deia, jo deia, jo faria, us faria una sessió sobre el País Basc, i a veure què faria jo, i portava aquestes dues dones, d'amagat, que allà, pues, teoria no es podien ni parlar, però en canvi entre elles buscaven punts de comunicació i eren capaces de venir. A Barcelona, jo els anava a buscar i feien la xerrada. Era espectacular, o sigui, els aplaudiments del final, brutal. Això, aquestes dues dones van tenir la valentia per fer dues coses. Una, crear AUCHAC, que és les dones, que sempre van per davant pels homes amb aquests temes, van crear un grup de dones a nivell personal, no institucional, a favor de la pau i buscar ponts de diàleg interpartidista. Hi havia dones de tots els partits. I al front estaven aquestes dos personatges, no? La Gemma i la Ione. I una cosa que em va complaure molt el dia que van crear oficialment a OCHAC, a Donosti, doncs van convidar a assistir. I era l'únic home que estava a l'última fila, però estava present. I aquestes dues dones van fer una cosa espectacular, que és que un dia es van atrevir en el restaurant del Parlament Basc a dinar juntes. Aquests simbòlics, que jo m'hi fixo tant, i que tinc recollit i sistematitzat a tots els països del món, perquè m'hi fixo molt quan passen aquestes coses, són d'una força brutal, brutal. No? I aquesta llevadura crítica que diu el Lederach, amb la seva sistematització de les coses, de vegades és absolutament necessària, perquè a vegades no n'hi ha prou amb la massa crítica, que en diem, molta gent. Sí, a vegades necessitem molta gent, però a vegades necessitem una o dues persones que facin alguna cosa molt difícil i que tinguin aquest coratge. És el que va fer el Pepe Bunza, el que han fet aquestes dues dones. No? Això és important, també, les dues coses. Mirant una mica de cara al futur, diguem, o somiant què és el que a mi m'agradaria que passés a Catalunya, jo diria que encara necessitem enfortir coses molt bàsiques. Hi ha molt poc treball de recerca, molt poc. Aquí hi ha una línia que s'ha de cultivar i això necessiten recursos, perquè hi ha gent que s'hi pugui dedicar professionalment, no com el que vam haver de fer molts als anys 70, 80, 90, que és a les hores lliures, no? I dedicant el 10% del sou per comprar llibres i fer coses d'aquestes. Han d'haver-hi institucions que donin empara perquè hi ha gent que pugui fer recerca. No, no només sensibilització, que amb això crec que es fa bastant, però cal fer més recerca. I després, també ho he dit, cal preparar gent amb un projecte 10 anys vista, que es puguin dedicar en el futur com a aprenents, i després ja aniran agafant taules, en l'àmbit més vinculat a processos de pau, perquè el món necessita gent preparada en aquest terreny, també. I després necessitem una cultura política que sigui molt més sensible en els afers internacionals que ens acaben afectant a tots. Vull posar un exemple. Jo el treball que estic fent ara és un treball que es titula Geopolítica de l'Àrtic. És un tema que fa molts anys que em preocupava i ara he trobat el moment de ficar-m'hi, no? Que engloba, és a dir, el punt primer és l'escalfament del planeta. Tenim un problema enorme, brutal, no? I els centres de geopolítica són molt irresponsables de no entendre la dimensió brutal que té l'escalfament del planeta, que és causat per les persones, pels interessos de corporacions multinacionals, per una sèrie de polítiques econòmiques que s'han de canviar radicalment i que han de tenir una mirada ecològica molt profunda. Això està provocant a un ritme el doble que en el món el desgelament de l'Àrtic, és la part
més vulnerable del planeta. Això no només farà pujar el nivell del mar i ens quedarem sense platges i països que desapareixeran, sinó que està canviant tot l'ecosistema planetari i el cacau és enorme. Però com que l'Àrtic ja se sap des de fa uns anys que està ple de recursos minerals, no només de petroli i de gas, sinó de materials, de minerals molt preuats, que són útils i necessaris per les noves tecnologies que tenim ara, que sabem utilitzar-les però no sabem de què estan fabricades, perquè són molt exigents amb els productes alimentaris, és a dir, volem a l'etiqueta que posi que hi ha, que no ens causés una malaltia. Però quan comprem un mòbil, algunes persones saben que hi ha coltan, però d'aquí no passem. Hi ha una sèrie de minerals que a darrere comporten una progressiva destrucció del planeta. Hi ha una autèntica rapinya per destruir l'Àrtic, per exemple. I llavors, amb l'excusa que podrem extreure minerals, que amb el degel podrem fer, com ja es comença a fer, rutes marítimes i transatlàntics de luxe que ja comencen a planejar-se, no? La militarització de tota aquesta zona, perquè és molt estratègica. Bueno, hi ha una sèrie de punts que... ho poso com a exemple d'un dels temes que un país com a Catalunya, encara que no sigui estat, s'hauria de preocupar. S'hauria de preocupar de tot plegat, no només de l'Àrtic, sinó de l'escalfament del planeta, les polítiques ambientals, o sigui, els pedaços que s'estan fent, no pot ser. Aquest domini dels interessos econòmics, les empreses energètiques que es prenen el pèl i els diners, això no pot ser, no? Vull dir que, com que encara hi ha coses tan bàsiques en el món de la política que no estan resoltes i estem tan envoltats de corrupció que queda tapat totes les altres problemàtiques, ja està bé que es destapi la corrupció, però és que sembla que no, el de més no existeixi. Hi ha coses que depassen les nostres fronteres, però que les conseqüències ens arriben, i si no, ens arribaran. Per tant, jo voldria una societat molt més sensible a aquesta globalitat, una mica agermanada amb el planeta, amb Gaia, i amb una mirada més crítica sobre com es fan les coses a casa nostra, en relació a problemes que són universals. Si no tenim aquesta mirada global, jo crec que Catalunya perdrà molt del sentit que té i aquest potencial brutal que, de gent que surt al carrer per moltes causes, doncs a mi m'agradaria que sortís també per altres, que no sigui només per coses internes, sinó també per coses d'abast de tota la humanitat. Aquest seria el meu